Sabia que passen 7 minutets del punt de les 5 de la tarda i nosaltres anem com cada 15 dies al racó de pensar, ho fem amb aquest underpledge que escoltem de Queen i acompanyats de la bona gent de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Un cop més ens acompanya la seva secretària, l'Anna Gutiérrez. Anna, molt bona tarda i benvinguda de nou al carrer Major dels Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona. Molt bona tarda. Moltes gràcies. Un plaer estar amb vosaltres de nou. Com estàs? Com encares la primavera, el bon temps? Anava a dir les bones temperatures, no, perquè venim d'uns dies ara així freds, intensos, d'una gelada que s'està deixant notar, sobretot a les nits. Però escolta, tinc la sensació, Anna, no sé si això passa també al teu entorn i per què ens passa que amb el dia que s'allarga, amb aquests colors de primavera, tots estem de més bon humor, o hi ha una altra mena d'això de la primavera, la sang altera. La sangre altera. Què ens passa realment? Psicològicament ens passa alguna cosa? Sí, ens passa, més que psicològicament, biològicament ens passa que som la llum solar influeix en tots els éssers vius. I llavors nosaltres, com éssers vius que som, reaccionem en consonància, no? Llavors, el fet de que hi hagi més llum i més hores de llum fan que hi hagi una aportació hormonal, no? De melatonina, en aquest cas, no? Que fa canviar, doncs, la química de l'organisme i, per tant, doncs, per adaptar-nos als temps favorables que venen, no? És una qüestió d'adaptació biològica. S'explica potser per això el nostre caràcter en comparació, per exemple, amb el de la gent dels països nòrdics? I tant, sí, efectivament. Té aquest component per començar, no? I a més, doncs, bueno, el fet de que hi hagi més hores de sol i més intensitat, doncs també comporta, dintre d'aquesta adaptació ja biològica, també adaptació sociològica i de costums, no? I psicològica, en quant a que, bueno, doncs, hi ha determinades hores del dia que farem unes conductes o unes altres. No hem de pensar més que en zones en les que fa molta calor, en segons quines hores, doncs no busquis, no? Ens adaptem a l'entorn que tenim. Sí, sí, sí. Anna, la siesta, per exemple, no? La migdiada, sí, és més pròpia de llocs on, per exemple, al migdia fa aquesta calor tan intensa, doncs, que s'aprofita per passar-ho de la millor manera possible. A l'estiu. Sí, és que tenim una sort, Anna, de que vivim en una part del planeta en què tenim quatre estacions: primavera, estiu, tardor, hivern. No parlarem del temps, no parlarem de climatologia avui, sinó que parlarem d'això, de la sort, els propers minuts. Anna, què és la sort? Què hem d'entendre per sort? La sort la trobem? La sort és jugar a la loteria? O la sort també depèn del talent d'un o altre? Sí, bueno, en el que ens toca a nosaltres, que és aquest racó de pensar, no? Aquesta part de quina manera fem millor, utilitzar els nostres recursos de la millor manera, hem de parlar del factor sort que depèn de nosaltres, perquè hi ha el factor azar, no? Que això té a veure amb la pròpia vida, amb el repartiment de cartes que ens toquen a la vida i que, evidentment, doncs, això no depèn de nosaltres, o sigui, el lloc on neixis, el temps on neixis, els atributs físics, etcètera, no depèn de tu. Per tant, no parlarem d'això, no? Perquè no està en les nostres mans. Que te toqui la loteria o no depèn de tu, en certa mida, no? Si no compres, no te toca, però en general no depèn de tu. El que sí podríem parlar, i ens interessa parlar en aquest racó de pensar, seria d'aquells factors psicològics que predisposen cap a les oportunitats, allò que després anomenen sort, no? I que en realitat és creació d'oportunitats o és interpretació d'allò que ens passa. Per tant, la sort, podríem arribar a dir que la busquem o la busquem. La sort està treballada, doncs. Sí, sí, sí. És aquella frase, no? Que les muses m'agafin treballant.
diguéssim que dintre de lo que podem interpretar com a sort, a posteriori, doncs el que hi ha és preparació, és formació, és estar en el lloc, és presa de decisions i evidentment, després un factor sort també, no? En quant a aquell percentatge de, bueno, el tren passava per allà, no? Però tu havies d'estar a l'estació. Llavors, sí, la sort la treballem. I d'això es tracta, precisament, de que d'alguna manera, entenent en quina mida nosaltres podem treballar aquesta sort, doncs la féssim, la tinguem més o menys, o la interpretem així. Ah, entenc, però, que el que treballarem o el que anirem a buscar és la bona sort, perquè quan utilitzem el terme sort, hem de saber que hi ha el que té connotacions positives i el que no les té tantes, o té connotacions negatives. Clar, sí, sí. Bueno, això és una mica el que dèiem al començament, no? Que en un moment donat, de sobte, te vingui una enfermedad o tinguis, no sé, no? Una situació sobrevinguda, d'això, evidentment, no té res a veure la teva actitud, no? Diguéssim, però ja dic, al començament, no? El que dèiem, no ens fixarem, no ens enfocarem en aquestes contingències, no? El sentit de contingència en quant a allò que pot passar o no, sinó en els factors psicològics que sí que podem treballar i que sí que podem, i que és bo treballar-los, entenar-los i treballar-los perquè puguin servir-nos. No? Anna, has fet servir ara una paraula que a mi m'agrada molt que hagi sortit ja en aquest punt de la conversa i que tantes altres vegades hem arribat a comentar: actitud. Al final, tot passa per la predisposició que tinguem, entenc, a l'hora de trobar aquesta sort, a l'hora de treballar aquesta sort. El que dèiem, no? Aquesta actitud depèn també de diferents factors, no? O sigui, quan diem, bueno, depenent de l'actitud que tinguem, així interpretarem, en realitat, el que hi ha darrere de l'actitud, doncs, són una sèrie de factors que s'han de, com dèiem, conèixer i poder fer-los servir en el nostre favor. Per exemple, de què depèn una actitud? Doncs l'actitud, que sigui una o una altra, depèn, per exemple, de les experiències que hàgim tingut al llarg de la nostra vida i com les hàgim interpretat. Depèn també bueno, de les creences que ens hagin anat forjant al llarg també de la vida en funció d'allò que ens passi. Per tant, i aquí surt una paraula que des del punt de vista psicològic és sumament important, que són les creences. Això és superimportant i no sé si avui ens adonarà per aprofundir el suficient en aquest racó de pensar, però si no el podríem treballar en una propera, no? I és allò que nosaltres donem per cert. Les certeses que ens venen en una part sobrevingudes per el que ens han transmès des de la maternitat, des de la primera infància, el que ens han transmès els nostres pares, a l'escola, als amics, no? O sigui, allò que s'ha anat forçant. I les creences són sumament importants perquè són complicades de canviar. Vull dir, per poder canviar les creences o una determinada creença, no és algo fàcil que sigui com canviar una conducta, no? O sigui, canviar una conducta és relativament fàcil. Jo puc menjar xocolata o deixar de menjar xocolata i això és relativament fàcil en quant al percentatge de voluntat que li posi. Però és molt més difícil canviar, per exemple, allò que jo entenc per sort, no? Per posar un exemple o sobre qualsevol concepte. A lo millor, mira, no? Quan dèiem allò de la sort, és que el tren passa una vegada en la vida. I aquesta creença, la sort passa una vegada a la vida i si no l'agafes el tren no vés a saber quan te torna a passar, és una creença. La sort, el tren, passa moltes vegades. A que sí? Vull dir, depèn d'allò que jo cregui com a cert, així interpretaré. I com es canvia, en aquest sentit, allò que creiem per tal de voler incidir en aquesta sort o voler disposar d'aquesta sort que potser creiem que ja ens ha passat, perquè aquell tren, doncs, no el vam agafar a temps. Deies que costa molt, però
de canvis de creences en el nostre entorn en tenim. No ho sé, ara penso, per exemple, en el cas de la religió. Hi ha gent que es converteix i, per tant, és un canvi de creença. Potser és difícil, però no és impossible. Com el fem, aquest canvi de creença? No, no, per a res és impossible. El que dic és que no és algo tan fàcil com altres canvis a la vida. Les canvis de creences s'adonen bàsicament per necessitats o per inputs, per experiències que siguin molt importants per nosaltres, tan importants com per canviar aquella creença. Tu deies el canvi de religió. El canvi de religió, per exemple, no és una cosa que se doni així, així com així. Doncs ha de venir per una crisi personal, per exemple, ha de venir doncs, per la influència d'algú que sigui molt important per nosaltres, ha de venir doncs, facilitat per aquesta situació. No? Però, bàsicament, el canvi de creences, des del punt de vista psicològic, es pot fer, es pot facilitar, quan estem disposats a analitzar allò que quin és el nostre esquema mental, o sigui, estem disposats al canvi. D'acord? O sigui, per canviar s'ha primer de fer un exercici de predisposició cap al canvi. I això és important perquè quan més flexibles siguem, més fàcilment podrem adaptar-nos. O sigui, això crec que en algun moment al llarg d'aquests raconets ha anat sortint, no? La capacitat d'adaptació en funció d'allò que ens toca viure, doncs és algú que ens ajuda, que ens ho facilita. Tinc la sensació que tot això, Anna, està molt lligat a l'autoestima. No, no sé si em donaràs la raó o el autoconeixement d'un mateix. Bueno, en realitat tots aquests principis sí estan lligats en quant a que són pilars dintre del funcionament de l'esquema psicològic de les persones, no? L'autoestima depèn de la confiança, la flexibilitat facilita aquesta autoconfiança i, per tant, aquesta creació de l'autoestima. En general té a veure amb, bueno, amb com interpretem allò que ens passa. I, efectivament, has dit una paraula clau, un concepte clau, que és l'autoconeixement. Autoconeixement és clau perquè i és algo al que des d'aquí invito tantes vegades com sigui necessari a que ens plantegem quin és el nostre esquema mental, quines són les creences que tenim, no? I quines són les que són funcionals i les que no. Quines són les creences limitants, aquelles que ens limiten a portar una vida, diguéssim, més acorde amb allò que en pugui fer bé, no? I de creences limitants, doncs, tothom en tenim, perquè és natural, no passa res, però el que sí és beneficiós és plantejar-se si en un moment donat allò em serveix o no i poder fer aquests canvis. Anna, com hem de fer aquesta gimnàstica mental? Com podem treballar aquesta sort, aquesta bona sort? Doncs mira, això em dona a pensar que hi ha un psicòleg britànic, Richard Wiseman, que va fundar una escola, l'escola de la bona sort, i precisament la va fundar perquè portava molts anys fent estudis científics sobre persones, grups de persones a les que seguia al llarg del temps, i en funció de dos grups, les separaven dos grups, no? En funció de com se consideraven de sortudes aquestes persones, no? Llavors, va arribar a la conclusió de que depenia molt, però molt, de en quina mesura les persones ens poden considerar que tenim bona sort o no, perquè al llarg de la vida el resultat sigui en aquesta línia o no, també, no? Llavors, al final té a veure doncs, en com interpretem allò que ens passa. En aquesta escola de la bona sort, bueno, en quant a resultats, aquest psicòleg, aquest professional de la psicologia, doncs, fonamentava, o diguéssim que donava un 80% de la gent que feia, que aplicava els principis durant un mes, un 80% de persones que al cap d'aquest mes manifestava haver canviat la seva sort cap a bo, per exemple. No? I en realitat, com deia, no té a veure a com interpretem allò que ens passa, com pensem sobre allò que ens passa i em deies, no? Com poder canviar. Doncs, per exemple, un pilar fonamental és
Com parlem? El com parlem demostra als altres i a nosaltres mateixos, sobretot, com pensem. Oi? És tan fàcil com això, tan fàcil i tan difícil al mateix temps, no? Però vull dir, escoltant-te, analitzant allò que dius, allò que escrius, pots saber fàcilment quins són els pensaments que hi ha darrere. Segons parlem, així pensem i així ens mostrem, no? Aquesta conducta. Ara t'escoltava, Anna, i em venia al cap el vincle que hi pot haver en la persona que considera que té bona sort amb allò que fa, que està, d'una banda, molt relacionat amb l'esforç i la dedicació i, d'altra banda, també amb un caràcter optimista. Sí, normalment les persones que són optimistes ja de mena que hi ha un component biològic, no? Però que després se treballa i que també depèn de l'entorn, doncs normalment les persones que són optimistes o que se mostren optimistes i tendeixen a veure el got mig ple, doncs reuneixen aquestes característiques que dèiem, no? On enfoquen l'atenció? On enfoquen l'atenció? Si sobre el que suma o sobre el que resta. Si quan ens equivoquem considerem que allò, bueno, doncs fent un anàlisi podem insistir o no, segons la valoració que fem. Si sobretot aquest error no parla de nosaltres com a bons o com a dolents, sinó que simplement és un fet que hem fet i que, bueno, pot servir com a prova d'error. Al fin i al cap, l'aprenentatge no és més que... O sigui, l'error no és més que forma part de l'aprenentatge natural de les coses. De les vegades que intentem, no? També les coses, de quantes vegades diem no puedo o no puc, d'acord? I de veure el que deia abans, com parlem? Quantes vegades diem no puc? Quantes vegades diem, ostres, avui és dilluns, quina mala sort, no? O avui plou, quina mala sort, caramba. Doncs totes aquestes cosetes ens poden indicar si he de treballar en mi, no? Aquest canvi, doncs per anar perfilant, per anar pulint, per anar autoajudant-me, no? Anna, i què hi dius d'aquella gent supersticiosa que al final donen resposta a la bona sort o a la mala sort de les seves accions en funció d'allò que prèviament hagin fet o deixat de fer? Del determinisme, no? Doncs que no estan treballant gaire en crear oportunitats. Perquè quan penses que, bueno, havia de ser així, és una explicació fàcil, realment, no? Però possiblement no, deixes d'enfocar-te en que, què és el que està a les teves mans poder fer per canviar aquesta realitat, no? Diguem que, i aquí tornem a repetir, no? Insisteixo, hi ha persones que tenen, bueno, una situació a la seva vida que, malauradament, doncs, tenen situacions sobrevingudes que no són agradables. Per tant, això, evidentment, és mala sort, però també és veritat que es poden portar d'una manera o es poden portar d'una altra. I que dintre d'aquesta forma de portar les situacions que no ens són agradables, doncs està el que diem, no? de com interpretem, de quina manera insistim, de quina manera ens expliquem, de quina manera li trobem el sentit a allò que ens passa i té a veure amb tot allò que estem dient, no? Amb una manera més funcional d'estar al món. Mm. Anna, la teva experiència, l'experiència dels professionals, dels col·legiats, us diu que la gent tendim a pensar en aquesta bona sort, tendim a ser optimistes, a vincular aquest autoconeixement, aquesta confiança en nosaltres mateixos o tot el contrari? Ens falta fer aquest canvi de xip i pensar en què el canvi ens conduirà a quelcom positiu en el futur? En general, vivim en una societat, en un temps, ara mateix, Edu, que falta temps per reflexionar. I no és que falti temps per a reflexionar, sinó que no trobem els espais per poder reflexionar. I m'explico, que també és un tema al que hi hauria que dedicar-li més temps, no?
i monogràfic, que és com utilitzen el temps que tenim, el temps lliure. De quina manera les noves tecnologies les fem servir com a ocupació de temps lliure, saps? M'encanta aquest programa, el títol, RAC1 de pensar, perquè, clar, hem de tenir un espai i un temps per pensar. Si cada vegada que jo m'avorreixo o que tinc un moment, agafo el telèfon, agafo la tablet o agafo el joc que sigui i m'ocupo en fer entreteniments d'aquest tipus, doncs la meva ment està ocupada precisament en quantitat d'estímuls, en so, en moviment, en llum, que no em permeten fer aquest espai de reflexió. D'acord? Llavors, clar, a la pregunta de si ens falta temps i espai per reflexionar, la pregunta, o sigui, la resposta és categòricament sí, i que hauríem de buscar aquests espais, perquè des del moment en què me dono espai i temps, des del moment que busco el silenci tan important, des del moment en què me paro a trobar-me amb mi mateix, apareixen xispazos, moments de creativitat, de sort, precisament, no? De búsqueda d'oportunitat, apareixen coses que psicològicament doncs, ens ajuden i que són molt necessàries. Com a col·lectiu, penso que hauríem de fer tots un canvi força evident del vincle que tenim amb totes aquestes noves tecnologies, amb aquesta rapidesa i immediatesa en què tot passa al nostre voltant. Segurament que d'aquesta manera gaudiríem d'aquesta sort que potser alguns consideren que no tenen ara mateix. Pensar, sí, senyor. Racó de pensar. Anna, escolta, i els canvis sempre són a positius? És a dir, abans parlaves, no?, de la creença, que és molt difícil, però no impossible, de variar en una persona. Però sempre diem que si avui deixem A per començar a fer B, és per estar millor. Això s'acaba complint, aquesta premissa? No sempre. Vull dir, la presa de decisions es fa amb una determinada... amb uns objectius, no? Evidentment, però és evident que els canvis per canvis, com a tals canvis, també ens poden abocar a situacions o a resultats no esperats, no? El que sí és cert és que si estem disposats a avaluar els resultats de les nostres decisions i a fer les adaptacions adequades i en el moment adequat, doncs és més probable que puguem arribar a aconseguir, no? És fer petits ajustos en funció d'allò que anem rebent. I tot això passa doncs, per estar disposats a fer aquest espai de valoració, d'autoconeixement de nosaltres mateixos i de les circumstàncies que se van donant. Conclusió, de poder llegir la nostra realitat. I això s'encomana, Anna? Tinc la sensació que de la mateixa manera que es pot entrenar o que podem millorar-la, si ens rodegem de gent amb aquesta actitud o amb aquest positivisme, podem tendir nosaltres també a concebre les coses d'una altra manera. Clar, perquè és la influència de l'entorn. Si estàs en un entorn o te rodeges d'un entorn, quan diem positiu i positivista, em refereixo al sentit ampli i correcte del positivisme, ¿vale? Perquè ja hem dit en algun moment, no?, que s'ha de tenir els peus a terra i s'ha de bueno, no donar per cert que només el positivisme ens portarà als bons resultats. No? Però sí, evidentment, si ens rodegem de bona gent, si nosaltres intentem ser bona gent, si donem i rebem afecte, si pensem en el que suma i no en el que resta, si considerem, no?, que els problemes poden ser entesos com a desafios, si aprenem, evidentment, tindrem aquesta influència més adequada, no? Més funcional, diríem. I en el contrari, igualment també, si ens relacionem amb, bueno, o estem en un entorn en què tots són queixes o tots són crítiques, diguéssim, destructives, doncs, evidentment,
passarà el mateix, no? El que hem de saber és en quin grup estem i si nosaltres ens apropem a un o a un altre en funció de les nostres preferències. Perquè, clar, on estàs depèn, moltes vegades, d'allò que tu decideixes, no? Per això parlàvem d'autoconeixement. I després ja, si en tot això la sort entesa com a atzar ens acompanya, aleshores ja... jugar i ganar. Arribem al clímax, eh? I tant. Home, sí, sí. Seria, bueno, això ja és el desitjable totalment, no? Escolta, Anna, ho haurem de deixar perquè passen ja 2 minuts del punt de 6:15 de la tarda, però abans no marxis. Jo t'he de preguntar, quan al matí sona el despertador, dius, ai, quina bona sort, me'n vaig a treballar, o dius, ai, quina mala sort, ara m'he d'aixecar amb el bé que estava jo aquí descansant i somiant. Doncs això, bueno, doncs ho deixem també per aprofundir, no? Però la manera en com engeguem el dia diu molt de com serà aquest dia. I això depèn també de nosaltres si es pot entrenar perfectament. Sí? Sí, i tant. Per començar tenint aquesta idea clara, o sigui, ens aixequem, potser perquè sona el despertador o potser perquè entra la llum del sol, del dia, i podem agrair, no? Per exemple, que és un nou dia, que estem bé, que podem fer tot allò que tenim pensat fer. En fi, que això sí que depèn de nosaltres i es pot entrenar. Està molt bé, eh? Vull dir, falten més Anna Gutiérrez a les nostres vides que ens trametin això, aquesta energia, aquesta vitalitat. Escolta, Anna, moltes gràcies. No et feia aquesta pregunta gairebé absurda perquè sí. Te la feia perquè precisament la dicotomia del senyor Ramon d'aquesta setmana va d'això. Diu, aparell despertador o l'alarma del telèfon mòbil quan ens hem d'aixecar de dormir? En el teu cas. Ostres, he de dir-te que em treus un somriure perquè en aquestes dicotomies sempre te les trenco. És que jo em desperto sola. Amb la llum. Mira, doncs escolta una cosa. Estem recollint bastantes respostes com aquesta. Vull dir que jo penso que no ens convenen les alarmes o allò que dèiem ara de la tecnologia. Per què el telèfon mòbil a la tauleta de nit? Si realment ens acabarem despertant sols. Ja parlarem d'això en un altre moment, però si hem de tenir una alarma, que sigui una alarma, per exemple, no una alarma, a més la paraula alarma ja té una connotació de buf, no? D'alteració. Podem tenir un avís harmoniós o podem tenir un avís que també és super beneficiós per llum. O sigui, n'hi ha despertadors a base de llum que simulen la llum natural i això va a favor de la nostra biologia i, per tant, el despertar se fa molt més bé. Ja en parlarem de tot això. En tot cas, la dicotomia del senyor Ramon, qui la vulgui resoldre, ho pot fer fins divendres a través de les xarxes socials, bé contestant els propis perfils del nostre oient més fidel, o bé enviant-nos notes de veu al WhatsApp del programa 622-39-67-00, 622-39-67-00. Anna Gutiérrez, com sempre, un plaer, una abraçada ben forta. Igualment. Fins la propera.